Hola, benvinguts a Cal Carreter, allotjament d'Amigueres. Hem pensat que aquest seria el punt ideal per fer el sorteig d'aquest concurs Natura 2016. Per què? Doncs bé, perquè el primer premi consisteix precisament en una estada de cap de setmana per a dues persones en aquest allotjament, Cal Carreter d'Amigueres, i en una visita guiada de la mà dels guies de l'Enruta Girona. A partir d'aquí, si us sembla, procedim ja a fer aquest sorteig. Com ho hem fet? Doncs bé, d'acord amb les bases, primer vam haver de fer una selecció de les 10 fotografies que per la seva creativitat, la seva originalitat, creiem que mereixien ser finalistes d'aquest concurs Natura i d'aquest cap de setmana a Cal Carreter d'Amigueres. A partir d'aquí, com ho farem? Doncs bé, jugarem una mica amb la sort, amb l'atzar. Ens assentem a la recepció de l'allotjament. Ja hem creat un petit Excel amb les dades dels 10 participants, aquests 10 finalistes, que copiarem i enganxarem en una pàgina web que ja està creada expressament per fer aquesta mena de sortejos aleatoris. Com veieu, hi ha una línia per cadascun dels participants, li hem de dir només que volem que ens doni un participant i enviar. Ell ja ens dirà de forma automàtica qui és el guanyador, i en aquest cas és en Miqui Pons, amb una fotografia que es titula Gotes després de la pluja. La fotografia en qüestió és aquesta, i a nosaltres ja només ens queda felicitar en Miqui Pons per haver guanyat aquest concurs i a tots vosaltres per haver-hi participat. Moltes gràcies. Fins la propera.